Com trobarem aquests valors? Doncs bé, aquí veiem moltes copes i això és com una piràmide, no? Al final, les copes no tenen gaire sentit. Té sentit el que hi ha darrere d'aquestes copes. Les copes s'ompliran de pols amb els anys i algun dia potser ens haurem de plantejar que hem de fer espai a casa i les hem de tirar. I bé, les victòries, al final el que compta són les experiències i sobretot mirem a baix aquests valors que hem pogut adquirir gràcies a aquesta motivació per aconseguir aquests trofeus és el que ens quedarà per tota la vida i el que li haurà donat sentit a tot aquest esforç gegant que tant famílies com entrenadors com alumnes fan dia a dia. Treballar en equip, superació, respecte, persistència, resiliència, humilitat, responsabilitat. Qui no vol un treballador així? Qui no vol tenir un fill així? Qui no vol créixer amb aquests paràmetres? Doncs segurament tindrem èxit en la vida familiar, laboral, educativa i de tot tipus, i amb un mateix.